Sense res en joc, el Club Natació Olot viatjarà aquest dissabte a les Illes Canàries per enfrontar-se a la Unión Waterpolo Tenerife. Els jugadors de Jan Ivern van perdre el duel contra el Chiclana a casa per un ajustat 12-14. L'equip andalús ja ha guanyat els dos partits del play-off d'ascens, fet que deixa l'Olot sense cap opció. El tècnic apuntava que podria ser una oportunitat perquè tothom tingués minuts. I nosaltres ens toca anar allà, no en juguem res, ni ells ni nosaltres, però bueno, hem de donar la cara, hem d'intentar guanyar, i evidentment també és una oportunitat perquè tothom pugui tenir més minuts i pugui jugar. A partir d'aquí, és frustrant anar a un viatge on no et jugues res, però bueno, hem de donar la cara i així ho farem. L'ascens hauria estat la cirereta al pastís d'una temporada que ha acabat sent gairebé perfecta i que ha estat aglutinant desenes d'aficionats a les grades de la piscina. L'equip va pujar a la Lliga Catalana la temporada passada i aquesta, el propòsit, era la permanència. Molt bé, molt bé. És una grandíssima temporada. Jo els hi deia, al principi de temporada vam començar perdent el primer partit aquí a casa i l'objectiu era la permanència. Mica en mica vam anar millorant, hem anat millorant i fins a arribar a aquest punt d'arribar a una fase d'ascens després de 20 no sé quants anys. La temporada no és de 10 perquè no aconseguim l'ascens, però és de 9 i mig. Cada un d'ells, des del dia que es venen a tirar l'aigua, de tots els entrenaments, tots els sacrificis que fan, o sigui, per mi és excel·lent la temporada. Una temporada que conclourà finalment dissabte després de molts i molts esforços dins l'aigua. L'any que ve ho tornaran a intentar.